Bé, Montmeló, el nostre petit poble, que amb poc territori i envoltat de grans ciutats ha sabut mantenir aquest esperit de poble que tots veiem quan sortim al carrer i tractem amb la gent, doncs aquest any, aquests darrers anys, des d'Esquerra hem treballat per mantenir aquesta flama viva, fent front als seus reptes i tractant de millorar els serveis i les necessitats doncs, dels nostres ciutadans. Cal vetllar que Montmeló pugui cobrir la demanda d'habitatge dels seus joves amb preus justos i lloguers assequibles, però creixent sempre d'una manera sostenible i adaptada a les necessitats reals. Volem un municipi que potenciï i millori els seus serveis, que renovi el mobiliari urbà i aposti per la seguretat dels ciutadans. Montmeló ha de ser un poble integrador, però amb veu pròpia. I creiem que és hora de que el poble mani. La nostra opció reflecteix el desig de molts ciutadans que volen un poble millor, un país millor, on el primer siguin les persones. I a part, som l'única opció republicana, independentista i d'esquerres del municipi. Creiem que és l'hora de fer un pas més.